Si us sembla, comencem amb aquest debat d'educació, que és l'últim, el darrer d'aquest any 2009. Veig forces cares conegudes d'aquest fòrum de debat permanent que anem tenint al llarg de l'any. Tot i així, per aquells que avui assistiu al primer debat d'educació, doncs sapigueu que Debats d'Educació és una iniciativa de la Universitat Oberta de Catalunya i de la Fundació Jaume Bofill, doncs precisament per això, per promoure el debat sobre temes d'actualitat i temes de fons relacionats amb l'educació i amb els temes que ens semblen reptes claus per a la nostra societat des d'aquesta perspectiva del món de l'educació. És veritat que Debats d'Educació té aquesta vocació de parlar de l'educació, però de com l'educació afecta la societat i des d'una perspectiva de l'educació entesa com a bé comú i molt àmplia. Per això hem tingut debats doncs, que no han estat estrictament centrats doncs, en temes de centre educatiu o de sistema educatiu. Però el debat d'educació d'avui, amb el que es clou doncs, aquest cicle de l'any 2009, sí que tracta un tema ben bé centrat en el món del sistema educatiu i del centre educatiu, un tema que és, a més d'actualitat en el nostre país, no? En el moment de l'aplicació de la llei d'educació, i amb aquest suggerent títol de responsabilitat, autonomia i avaluació per la millora dels centres educatius, hem convidat i estem molt agraïts de la seva assistència avui i que estigui aquí amb nosaltres, el professor Mats Elholm, que ens donarà a conèixer doncs, una realitat diferent, una realitat a la qual moltes vegades ens referim als que hi éreu en l'últim debat d'educació amb el professor Duprie. Vam acabar parlant de l'autonomia de centres i vam acabar fins i tot fent referència al model suec. Doncs avui tindrem l'ocasió de conèixer-ho millor, d'enriquir-nos amb la seva aportació, amb la seva experiència. En debats d'educació sempre convidem a gent, doncs, tant del país i d'aquí com de l'estranger, però que per la seva experiència, pel seu coneixement, pel seu currículum, ens poden enriquir i aportar moltíssim per pensar i poder replantejar també el que aquí estem fent des d'una altra mirada i des d'una altra actualitat. Per tant, penso que abordem un tema de futur, un tema de present, un tema clau, un tema que ens afecta i que afecta fonamentalment doncs, el nostre sistema educatiu i a la vida dels centres i a la comunitat educativa en general. Sense més, doncs, li passo la paraula al Josep Maria Mominó, de la Universitat Oberta de Catalunya, que ens farà una presentació més extensa i més com cal del professor Mats Elholm. Molt bé, gràcies, Anna. Doncs sí, efectivament, avui mantenint aquest propòsit de nodrir els debats amb l'expertesa que podem obtenir del context internacional i per fer atenció a aquesta relació crítica entre autonomia, responsabilitat, avaluació, millora dels centres educatius, comptem amb la presència privilegiada, diria jo, que ens proporciona Max Ekholm, professor d'Educació de la Universitat de Karlstad i també de la Universitat de Gothenburg. Professor Elholm acumula una llarga trajectòria en la investigació sobre el desenvolupament social i organització escolar que s'ha traduït en un nombre important de publicacions científiques en aquest àmbit. Ha estat director de l'Escola Nacional per al Lideratge en Educació i del Comitè Nacional d'Educació a Estocolm, director general de l'Agència Nacional d'Educació i per la Millora Escolar a Suècia i més recentment també director general del Ministeri d'Educació del govern suec. El professor Ekholm ha col·laborat així mateix en consells de ministres com a assessor en educació de diferents països, especialment en països nòrdics, i també amb d'altres organismes com el Consell d'Europa, la UNESCO i especialment amb la OCDE, on ha participat activament en la direcció estratègica del Comitè d'Educació d'aquest organisme.
davant els reptes que té plantejats el nostre sistema educatiu, tal com deia ara mateix l'Anna, especialment en la conjuntura actual en relació a la promoció de l'autonomia dels centres i també a la seva avaluació efectiva, ens sembla especialment rellevant l'aportació que ens pot fer el nostre ponent. Així doncs, professor Ecolm, responsabilitat, autonomia i avaluació per la millora dels nostres centres educatius. Bé, parlaré també com pugui en anglès. De fet, parlaré una mena de barreja entre anglès i suec. Perquè, de fet, parlo en anglès però penso en suec. I, com veuran, anirem a fer un petit viatge cap al nord, on hem fet algunes experiències al llarg dels anys, en la mateixa direcció cap on tenen ambicions i aspiracions d'anar. Per això els parlaré de la història del meu país i en especial de la història de l'educació al meu país, per comentar alguns moviments estratègics que hem fet al llarg dels anys. Però començaré dient alguna cosa sobre un problema bàsic en els sistemes educatius. Quan vam començar a crear les escoles, de fet va ser fa molt de temps, i encara es va començar més aviat aquí al Mediterrani que al nord, al voltant de 2.000-2.500 anys enrere, vam inventar aquesta idea tan peculiar que podíem transmetre la cultura parlant amb la gent. I vam parlar, i vam parlar, i vam seguir parlant. I vam pensar que parlar volia dir pensar, que estàvem ensenyant. I per això vam crear dos papers, un pel qui parlava, i el vam anomenar el professor, en suec li diem diferent, en català professor, i hem seguit de la mateixa manera durant segles i ha estat eficaç. Hem donat també un paper a qui aprenia, que havia d'escoltar detingudament. De vegades fins i tot pensàvem que la gent podia aprendre escoltant tan detingudament que pogués repetir el que l'orador havia dit. I al final hem acabat pensant així, de fet. I hem introduït alguns canvis al llarg dels centenars i centenars d'anys des d'aquesta invenció de les escoles als nostres països. Al voltant de 500 anys enrere vam proposar una idea que es va començar a practicar només fa 100 anys, i és que una escola no és de fet un lloc on s'educa, sinó que una escola pot ser un lloc on s'aprèn. I aquesta és una revolució força interessant que es va esdevenir en la creació de les escoles. Vam col·locar l'alumne al centre de tot plegat i no els professors. La docència no és l'activitat més important que s'esdevé a les escoles, sinó l'aprenentatge. I quan comences a fer una revolució copèrnica a la teva mentalitat i veus que tota la invenció de l'escola en què algú explicava i explicava i explicava i explicava, i veiem un altre paper del que abans era l'oient, que ara es converteix en algú que fa preguntes en lloc de respondre-les, que parla en lloc d'escoltar, que crea coneixement en lloc de que li serveixin aquest coneixement. I aleshores tenim una escola diferent. Quan vam començar a practicar, a posar en pràctica aquesta idea de les escoles, i vam començar al segle XVIII i al segle XIX a Europa, i el meu país sobretot ho vam posar en pràctica a finals del segle XIX, i els nord-americans també ho van fer, alguns francesos, alguns alemanys, però normalment aquesta idea era una part molt aïllada i petita dels sistemes educatius. A Suècia vam tenir un debat sobre el paper del professor fa al voltant de 100 anys, i ens vam dir que havíem de buscar aquesta idea més interessant, que les escoles fossin un lloc d'aprenentatge i no un lloc d'ensenyament.
i aleshores vam començar a reconstruir tot el nostre sistema escolar. Ho hem fet en diversos passos i ens vam dir nosaltres mateixos que havíem creat una escola per tothom. Vam començar a treballar també en el concepte de crear una escola on tothom havia de ser un aprenent. Però, de fet, aquest projecte el vam començar el 1919, fa uns 90 anys, doncs, i els nostres polítics aleshores es van dir a si mateixos i als altres, al públic, a l'opinió pública, que calia canviar els fonaments de les nostres escoles, que havíem de començar a crear una escola on s'hi vagi a aprendre i no tant a ensenyar. Al començament dels anys 20 i els anys 30 del segle passat, quan aquí estàveu en guerra, nosaltres érem un país pacífic, que no havíem tingut una guerra en 200 anys i gairebé havíem oblidat com anar a la guerra. Però en aquest temps de pau vam canviar la forma del nostre sistema nacional educatiu per tal de tenir un sistema on cada cop es treballés més en crear escoles on l'activitat d'aprenentatge fos al centre. Hi va haver moltes reticències, sobretot dels professors. Els professors volien parlar, ensenyar, mostrar, i als anys 20, als anys 30 del segle XX, als 40, els van demanar que canviessin la idea principal del que feien a l'escola. Volíem que fossin un suport per als aprenents, que fossin ajudants dels aprenents, però també que els qüestionessin els aprenents, perquè cal qüestionar els aprenents, els alumnes de les escoles. Volíem crear una escola on l'acció dels estudiants, dels alumnes, es pogués qüestionar per si mateixos i es combinés amb accions per tal de mostrar-los què havien d'aprendre. I encara estem treballant en aquest projecte, cal dir. Portem 90 anys intentant-ho i encara no hi hem arribat. Es triga temps a canviar els sistemes escolars i sobretot a canviar la mentalitat de la gent que hi treballa i sobretot canviar les idees dels pares que envien els seus fills a les escoles. Però els parlo del que hem fet perquè al segle XX vam fer aquest gran pas quan vam canviar el nostre sistema escolar als anys 50, després de la Segona Guerra Mundial. Ens vam dir que havíem de crear un sistema escolar on la gent anés a l'escola i es formés no per ser obedient només. Hem de formar a la gent per ser desobedient als nostres sistemes escolars. Volem fomentar que la gent sigui part de la nostra democràcia i necessitem alumnes que no escoltin massa a les autoritats, sinó que pensin per si mateixos. I també ens vam dir a nosaltres mateixos, després de la Segona Guerra Mundial, que volíem crear una escola on la gent anés junta de totes les classes socials i vam acabar amb el nostre sistema d'elits, en què volíem escollir una elit de gent des que tenien 10 anys, els volíem portar a parts diferents del sistema escolar i vam dir, acabarem amb aquesta línia i vam fer servir una estratègia per canviar el nostre sistema escolar als anys 50, en què l'Estat va dir als nostres comuns, als nostres ajuntaments, aleshores n'hi havia uns 2.000 ajuntaments suecs, i els vam demanar als ajuntaments que fessin experiments amb el nou sistema escolar. Volíem que tothom anés junt des dels 9 anys. A Suècia comencem una mica tard i no portem els nens al col·legi, a l'escola, fins que tenen 7 anys. I aleshores vam fer experiments durant els anys 50 amb diferents solucions sobre com mantenir tothom a la mateixa escola i com oferir-los un aprenentatge que realment els pugui oferir tot el que puguin somiar. Avui, 60 anys després, podríem dir, hem fet les nostres decisions. La primera que vam prendre el 1962, quan vam crear el que anomenàvem les Grundschule, les nostres escoles de primària o bàsica.
Aquestes escoles de primària comencen a partir dels 7 anys, quan el 100% dels nostres joves van a l'escola, estan escolaritzats, i tant és d'on vinguis o el talent que tinguis o deixis de tenir, tothom va junt. Tenim una petita part d'alumnes que tenen dificultats reals per aprendre, nens amb síndrome de Down, per exemple, i aleshores els apuntem a unes escoles especials on tenim un percentatge dels alumnes totals, però van després també a l'escola comprensiva amb els altres, a l'escola total amb els altres. I abans d'això també els nens van a preescolar, normalment quan tenen un any i mig, i aleshores al voltant del 40% dels nens van a l'escola preescolar, on assisteixen fins als 5 anys, i després es passa al que en diem una classe preescolar. El 90% dels nens que tenen 5 anys van al preescolar i els altres no hi van normalment perquè està massa lluny de casa seva, perquè vivim en un país amb una gran superfície, la qual cosa vol dir que hi ha poca gent a Suècia. Som 23 persones per quilòmetre quadrat, si mirem tota la superfície. És a dir, que ens ho passem d'allò més bé, amb els boscos i els animals i aquesta mena de coses. Però quan tens 6 anys, tots van a la classe preescolar, que això és un compromís polític, de fet. I va ser molt difícil de fer 20 anys enrere. Si volíem començar amb els 6 anys amb l'escola primària o si volíem acabar l'escola de preescolar als 6 anys. És a dir, que vam crear una mena de compromís, aquesta classe preescolar, que de moment la tenim i que de moment es mantindrà. Aleshores, quan hem fet tot el Grundschule, tota l'escola primària, i hem estat durant 9 anys, aleshores el 95% segueix en el que en diem els gimnasieschool, una mena d'instituts, on tenim 16 programes nacionals diferents, 4 dels quals et preparen per anar a la universitat exclusivament, i els altres són més o menys s'adrecen a la formació professional, però són també per preparar-te. També et poden preparar per anar a la universitat, perquè tenim l'aspiració que ningú es quedi sense la possibilitat de poder anar a la universitat. Així doncs, si mirem l'eficàcia d'aquest format escolar actual, veiem que el 65% més o menys d'alumnes poden anar a la universitat, estan preparats quan tenen 19 anys, i el 50% més o menys hi van. Quan hem fet tot això, podem dir que la creació d'un sistema escolar perquè sigui molt exhaustiu per als alumnes, el que fem és intentar anar tots junts a la Grundschule, on anem tots junts durant 9 anys amb aquesta escola primària. Els nens, si els pares no es muden, normalment es queden a la mateixa classe amb els mateixos companys de classe durant 9 anys i funciona. I els mostraré com funciona una mica després. El sistema es decideix segons, o és decidit sobretot per 4 grans actors. Tenim el Parlament, el sistema parlamentari celebra eleccions cada 4 anys, elegim un nou govern, i a Suècia en els darrers 60 anys els socialdemòcrates han estat sempre al govern. En aquests 60 anys han estat 45 anys, de fet, és a dir, que han dominat l'escena, per dir-ho així. I si mirem el petit estat de Suècia, som una mica més grans que Catalunya, perquè tenim 9 milions d'habitants, em sembla que aquí en teniu 7, és a dir, que tenim una mida semblant, però en aquesta mida tenim 290 comuns o petits districtes amb el seu propi parlament, per dir-ho així, o govern comunal. Tenim una autonomia per a aquests comuns
i sobretot en el que es refereix a l'educació. Dins d'aquest comun hi ha diverses escoles i centres educatius que també tenen una certa autonomia, i explicaré en quina mesura, perquè el Parlament pren decisions sobre l'estructura global, per exemple, l'estructura del preescolar, la classe preescolar, el grundschool, l'escola primària, o el gymnasium school, l'escola secundària, la universitat. Aquestes decisions es prenen al Parlament. Al Parlament també s'aproven les lleis que regulen els objectius globals del sistema escolar. El govern té com a missió decidir els detalls dels objectius, dels propòsits, i formular-los. I donar, assignar tasques a les seves autoritats. Tenim una tradició sueca per la que tenim petits ministeris d'educació i després tenim diverses agències estatals. Jo, per exemple, vaig estar durant un temps director general de l'Agència Estatal d'Educació, on ens encarregàvem de desenvolupar programes per les assignatures a les escoles i també vaig ser responsable de fer avaluacions nacionals al nostre sistema i de la nostra participació també en comparacions internacionals i altres tasques. Però el govern, bàsicament, doncs, té el poder de decidir sobre les seves pròpies agències. A dins d'aquests comuns, aquests municipis, els comuns reben una quantitat de diners dels contribuents i aleshores han de prendre les seves pròpies decisions sobre com faran servir aquests diners. I pel que fa a l'educació, el comú decideix quants diners donarà a les escoles de les que és responsable dins d'aquesta comunitat. Les escoles tenen la responsabilitat de decidir sobre els detalls, sobre on va exactament, on van exactament els diners, perquè hi ha molts diners que circulen i gastem molts diners en educació. Si mirem el cost que invertim en un dels alumnes de l'escola primària, en corones sueques, bé, si ho traduïm en euros, paguem uns 8.000 euros anuals per alumne. Si mirem els diners que en què estem per al sistema preescolar, és més, són uns 11.000 euros per plaça de preescolar. És a dir que volem formar els nens petits de preescolar i els fiquem dins de tot aquest ambient, amb la gent adulta, amb els professors, etc. I les escoles han d'aconseguir obtenir resultats també, han de ficar coses en els caps dels alumnes, diguéssim, o han d'aconseguir que els alumnes aprenguin. Aquesta seria la idea bàsica. Si mirem el nostre sistema, també es pot dir que a dins del comú hi ha certs esdeveniments clau en aquests comuns i a les escoles. El comú és responsable de la designació de professors, és el comú qui paga els sous dels professors i dels directius de les escoles, els rectors, ens diem en suec, i la Junta Local d'Educació d'aquest comú és qui designa el director de cada centre educatiu. Qui designa els professors és normalment el director local de cada centre educatiu, qui és també responsable, juntament amb els sindicats, de trobar, de decidir el sou per a cada professor. És a dir, que hem abandonat els sous col·lectius i ara tenim sous individuals per als professors. I el director de l'escola, o rector, com en diem a Suècia, és responsable també d'establir les diferències entre professors. La qual cosa vol dir que el director d'estar ben informat del que fan els professors i dels resultats que assoleixen. No només els resultats que assoleixen els alumnes, sinó els resultats que assoleixen els propis professors, els mateixos professors.
La decisió sobre els diners que gastem en educació la pren, òbviament, el Parlament i el govern hi fa propostes i aleshores els diners es distribueixen als comuns. A dins d'aquests comuns també tenim discussions i hem de prendre decisions sobre quina escola rebrà més diners, on hi ha els problemes més greus, on tenim més immigrants, per exemple, i potser hi hem de donar més diners, on tenim la tradició més baixa d'anar a l'escola, potser hem de gastar més diners per ajudar els professors a assolir millors resultats en aquests àmbits, en aquestes zones. Aquesta és una decisió que es pren al comú i després l'han de seguir les escoles, els centres educatius. Per simplificar-ho, es podria dir que els nostres polítics, des dels anys 20 del segle XX, han enviat a les nostres escoles professors, o han dit als professors i als directors de les escoles, que volen ajudar els alumnes, ajudar-los de tal manera que quan deixin l'escola, quan tinguin 16 anys o 19 anys, volem que sàpiguen com pensar. I tenim, esclar, com teniu aquí, moltes assignatures a l'escola on volem que els alumnes pensin, volem que pensin en història, volem que pensin en química, com aquí, però també volem que els alumnes sàpiguen com sentir, per dir-ho així. Per això hem posat el programa d'estudis nacionals, hem inclòs les emocions. Volem que els alumnes desenvolupin maneres d'expressar les coses, no només amb la llengua parlada, amb la llengua escrita, també amb el cos, volem que ballin de la forma sueca més apassionada i volem que s'expressin en més d'una llengua. No hem escollit el català, hem escollit l'anglès com a primera llengua estrangera i comencem amb l'anglès doncs quan tenim 7 anys. Així doncs, normalment et pots trobar gent que parla anglès ara a Suècia. Després, quan arribem als 12 anys, fem una selecció d'una nova llengua, i no el català, sinó l'espanyol és el que escull una tercera part del grup d'edat com a tercera llengua, i si no s'escull normalment el francès o l'alemany o el rus, i alguns també proven de buscar professors de xinès, però no és gaire fàcil a Suècia. I aleshores utilitzem les llengües i ens hem dit que la gent ha de saber com expressar-se en diferents llengües. Volem que els estudiants, que els alumnes, creïn, que produeixin. També tenim una assignatura pràctica d'artesania, diguéssim, on treballem amb tèxtils, amb fusta, per ensenyar als alumnes que és important que aprenguin a produir. També volem que la gent aprengui a prendre decisions, i això ho portem fent ja des dels anys 20 del segle XX. Als anys 90 vam inventar també, ens va acudir un nou objectiu. Ens vam dir que encara que la gent aprengui molt a l'escola, mai no pararan d'aprendre. I vam veure doncs el terrible efecte dels ordinadors, per exemple. Quan convius amb ordinadors, has d'aprendre i tornar a aprendre i tornar a aprendre, perquè hi ha gent molt particular que canvia el programari tots els anys, com sabeu. Encara que siguis un adult, fa 100 anys un adult podria ser una persona ben formada que havia acabat la seva educació, però ara els diem als nostres nens d'escola que abandonin l'esperança, que mai no acabaran d'aprendre, que han d'aprendre a aprendre. I ara se'ls forma també a aprendre a aprendre. I també els diem que han de ser de maneres específiques. I ens han dit a nosaltres mateixos des de la Segona Guerra Mundial que cal formar-se per ser una persona independent, que sigui capaç de col·laborar de manera honesta, potser no totalment honesta, però diem que hem de ser brutalment honestos i sincers amb nosaltres mateixos. I això és el que intentem ajudar els joves a desenvolupar durant l'època escolar. I volem que desenvolupin també un sentit de sensibilitat i de responsabilitat per poder participar com a adults,
en una forma independent, però col·laboradora i també conscient, sensible i responsable en la democràcia. I també ens hem dit en el nostre programa nacional que volem que tots els joves gosin, s'atreveixin a fer servir el que saben i a saber com actuen. Quan vam escollir tot això i, com he dit, el nostre programa d'estudis nacionals es remunta als anys 20, es va canviar una mica a finals dels 50 i hem estat treballant en diferents versions des de principis dels 60, però també hem intentat mesurar si estem assolint aquests objectius. I per veure un petit exemple, podem veure aquest. Per exemple, aquí tinc un punt d'una avaluació nacional el 1992 i 95 i 2003. Vam formular moltes preguntes als alumnes i vam crear unes escales per mesurar, per exemple, de quina manera es desenvolupava la seva independència durant l'època escolar. Aquí tenim una pregunta que diu, això els hi plantejàvem als alumnes i els dèiem, el teu professor et diu que esbrinis com s'ha fet un producte. Et demanen que llegeixis d'això a la biblioteca i quan vas cap a la biblioteca t'adones que un dels teus veïns sap molt sobre aquest producte. Serà molt més ràpid i més fàcil trucar-lo per telèfon. Com ho faries? I aleshores, quan preguntem això als alumnes, perquè això es va donar a uns 12.000 alumnes de diferents edats, però mostraré els resultats d'un comú concret per mostrar el que passa a les escoles sueques, els vam donar tres alternatives, tres respostes possibles per fer-ho ràpid. Tenim aquí les alternatives de resposta, les opcions. Una seria ser un noi o noia molt obedient. Jo faig el que em diu el professor. Vaig a la biblioteca i llegeixo llibres sobre el tema. La segona opció seria no tan obedient, és a dir, tornes i li demanes al professor si pots fer servir la idea que has tingut de demanar al veí. És a dir, demanes permís per ser independent, la qual cosa no és exactament el que pretenem, el que volem dir amb independència. I la tercera opció seria la més independent. Si tens la teva pròpia idea, segueix-la i ja veurem què diu el professor. I aquí veiem el que va passar en un dels comuns que van fer servir aquesta pregunta, van plantejar aquesta pregunta al quart curs, o quan els nens tenen 10 anys. I aquí veiem el que passa en els diferents cursos. Aquí tenim el curs quart, quan tens 10 anys, 5, 11, 6, tens 12 anys, i al curs 12 tens 18 anys. I aquí veiem el que va passar amb la primera opció, amb la resposta de la primera opció, els que són obedients al llarg dels anys. En aquest comú, les escoles poden dir, bravo, hem aconseguit que siguin menys obedients al llarg dels anys. Aquí tenim els alumnes que tornarien a demanar-li al professor, demanarien permís per seguir una idea pròpia, l'opció B. I aquí en groc tenim els alumnes que dirien, jo m'arrisco, posaré a prova la meva pròpia idea i ja veurem què diu el professor. I podem veure que en aquest comú no estaven massa contents amb aquesta imatge. Si haguessin estat realment contents, haguessin tingut una evolució molt més pronunciada de la línia groga, una evolució ascendent més pronunciada. I aquesta és una manera en què intentem avaluar els objectius i les metes que hem formulat per a les nostres escoles. Ens agrada avaluar perquè sabem que si avaluem podem tenir un debat civilitzat sobre per què les coses van tan bé o per què les coses no van tan bé. I així podem aconseguir unes millors escoles. I per donar-vos alguna altra perspectiva sobre com fem aquestes avaluacions, he portat també el que han fet la gent en un altre comú on volíem veure
com de variat és un dia escolar per als alumnes. Van demanar als alumnes, a dos alumnes de cadascuna de les classes d'aquest comun, que fes alguna observació sobre el que feien els alumnes i els professors. És a dir, no és un estudi professional, diguéssim, no l'han fet investigadors. Però així és com funcionem. Demanem als alumnes que observin el que fem. És a dir, formem els alumnes a les classes mirant vídeos de com es poden reconèixer diferents patrons de treball a l'escola, per exemple, i llavors fem servir aquests patrons de treball i decidim què és el que hem fet en aquests 15 minuts, per exemple, i aleshores fan una marca en un full i aquí tenim, per exemple, quin percentatge d'aquests períodes de 15 minuts es van utilitzar per què cosa durant dues setmanes escolars. I veiem que el que més es feia és treballar sol entre els que tenien entre 11 i 13 anys i també és la proporció més gran de temps, el 58% del temps per als que tenen entre 14 i 16 anys. El van dedicar a treballar sols, a fer coses individualment. Com veiem, la discussió, el debat estava al 38-39% del temps i veiem que aquests joves no podien veure que aquests 15 minuts es podien fer servir per una cosa només, sinó que havien de dir que es feien servir per més coses. Si mirem aquí el grup de 17-19 anys, aleshores veiem que escoltar el professor s'inverteix una mica més de temps per ells, també dediquen més temps a l'ordinador i dediquen menys temps a recerca, a fer recerca. I era important per a la gent d'aquest comú veure que els alumnes dels cursos inferiors es formaven per fer recerca, però quan arribaven al curs superior del sistema escolar, al nivell superior, aquest talent o aquesta capacitat no la feien servir gaire. Això són instantànies que fem a les nostres escoles sobre el treball que s'hi fa. I també he portat algunes de les rutines que tenim, perquè intentem incloure l'avaluació en el flux normal de l'any escolar. Així doncs, cada any l'escola s'encarrega d'avaluar els seus resultats i de fer-se una idea de la qualitat del treball intern que s'hi fa. Així doncs, intentem relacionar els resultats d'aprenentatge dels alumnes amb el que hem fet durant l'any. I us mostraré un exemple d'un comú de com intentem capturar el que s'hi fa per relacionar el que s'hi fa amb els resultats. Perquè si no podem fer això, l'escola té la possibilitat de millorar. Cada any, al nostre país, l'Estat demana al comú que faci una anàlisi de qualitat de les condicions de l'estat de les escoles del comú. I aleshores el comú demana a les escoles que facin una anàlisi de qualitat cada any. L'anàlisi que presenta el comú es publica també a la web. L'anàlisi de qualitat que fa el comú és una autodeclaració dels nostres resultats i de la manera en què arribem a aquests resultats. I això ho envia el comú a l'Agència Nacional d'Educació, on es posen juntes les 290 imatges instantànies per poder diagnosticar permanentment la qualitat de l'educació al nostre petit país. Tenim altres normalitats d'avaluació, com les anomeno aquí. A Suècia no donem notes als nens quan tenen 6 anys, esperem fins que en tenen 12. Per què? Doncs perquè no veiem la necessitat de posar notes als alumnes. Podem fer altres coses i parlarem. En parlarem d'això. Els professors són de confiança, ells fan proves de coneixement i posen a prova durant l'època escolar els alumnes i són ells amb qui es confia per posar les notes als alumnes. Cada semestre, el professor, cada alumne i els seus pares, o
el pare, si n'hi ha un, o la mare de l'alumne, si només és un, es reuneixen pel que en diem una xerrada d'evolució. Es tracta d'una xerrada d'avaluació bilateral, podríem dir-ne, on l'alumne seu, tots els alumnes, de fet, a les escoles primàries sueques tenen un pla individual educatiu i el tenen, hi ha una discussió, un debat entre amb els pares i el professor sobre si funciona aquest pla, però també durant l'hora que normalment dura aquesta xerrada de desenvolupament, d'evolució, també es demana com reacciono, s'apunta al nen, com reacciona a les observacions crítiques, positives o negatives, el que fa o deixa de fer el professor, i els pares també tenen la seva dir en aquestes xerrades, en aquestes reunions, i és molt útil quan es té com a rutina, i ja fa 20 anys més o menys que fem aquesta mena de reunions. Al mateix temps que els professors són responsables de les proves de coneixement, també fem unes proves nacionals, que ara són obligatòries al tercer curs i al cinquè curs, amb dues assignatures, suec i matemàtiques, on els professors normalment utilitzen aquestes proves nacionals obligatòries com a calibració per posar després les notes en el sistema escolar. Al novè curs tenim tres proves nacionals en suec, matemàtiques i anglès, i després a l'escola secundària, al gimnasio school, hi ha diverses assignatures que tenen una prova nacional obligatòria per tal que els professors puguin saber on estan els seus alumnes. No es tracta d'un examen, sinó d'una prova que es fa enmig de l'any escolar per ajudar el professor a fer-se una idea del nivell de les notes. També publiquem els resultats acumulats de la prova nacional per als alumnes del nou curs. Es publica a internet per cada escola i també les notes dels alumnes del nou curs. És a dir, és una cosa molt oberta, només has de connectar a internet i trobes estadístiques de cada escola, i això s'utilitza de diverses maneres després. Al llarg dels anys, de fet, el 1986, ens vam dir que havíem de tenir una avaluació més freqüent de com funcionava el nostre sistema escolar, i aleshores vam pensar que havíem de tenir avaluacions nacionals cada 3 anys. I de fet, després vam veure que era una mica massa apretat, perquè les escoles són organitzacions que funcionen lentament, i quan veiem els resultats hem vist que no són perfectes, hem de fer millores, i hem vist que calen més de 3 anys per millorar les coses. Però vam començar de forma molt optimista el 1989, 92, 95, i després, el 96 de fet, i després ja vam esperar més anys fins al 2003, i després també vindran altres noves avaluacions nacionals. També fem servir dades de diferents sistemes d'avaluació internacionals com a components de les nostres avaluacions nacionals, i hem participat també durant molt de temps en competicions interessants organitzades per algunes organitzacions, alguns organismes internacionals. Vam començar amb l'IEA, i aquí veiem de fet una gràfica de l'evolució de Suècia en aquesta mesura internacional de l'educació. He fet una marca molt senzilla aquí, que si Suècia arribar al top de tots els països seria un 2, si està una mica per sobre de la mitjana seria 1, la mitjana 0, i menys 1 i menys 2 quan realment la cosa va malament. I aquí tenim els resultats de Suècia en aquestes competicions o aquestes comparacions d'alfabetització. Vam participar el 1970 amb els de 10 anys i amb els nens de 10 anys i els de 15 anys. Amb els de 10 anys vam tenir una bona puntuació, estàvem entre els primers països en aquest rànquing, i també el 1991, quan també vam obtenir una gran puntuació als de 15 anys.
Després veurem el que ha passat al llarg dels anys. Veiem que hem aconseguit un alt nivell d'alfabetització gràcies a l'ajuda de l'OCDE i de l'OCDE, i bàsicament aquest és el missatge que en podem extreure. En aquests estudis de l'IEA vam participar en la primera ronda d'avaluació matemàtica amb el FINS i el CIMS, que és la segona, i el tercer, que s'ha anomenat TIMS, i el quart es dirà TIMS un altre cop, el quart també es va dir TIMS, i aquestes les puntuacions que hem anat obtenint. Veiem que el sistema escolar als anys 60 i principi dels 80 no va anar gaire bé, i que vam fer alguna cosa al respecte i la cosa va començar a funcionar millor. El que hem fet és utilitzar aquesta mena d'avaluacions tant en el debat públic sobre les escoles, és a dir, que apareixen sempre als mitjans de comunicació, hi ha debats del Parlament, arriba fins a les escoles locals, si podem confiar en les mesures, i sempre tenim aquest debat, realment podem confiar en aquestes mesures, potser és massa estret, no cobreix tot el que voldríem cobrir, potser, i aleshores diem que tampoc no disposem de millors mesures, aleshores potser hem d'acceptar aquestes que existeixen. Els polítics de tots els nivells utilitzen també aquests resultats, a nivell del comú i a nivell nacional, a les organitzacions de professors, de vegades volen també utilitzar-lo, quan de vegades no ens agrada tant parlar de com ho fem, però de vegades sí que utilitzen, per exemple, per aconseguir millors salaris, millors sous, perquè una manera de resoldre millor els problemes és tenir un millor sou. Els directius escolars i professors també l'utilitzen per a les millores locals i sobretot quan ens hem pogut mesurar nosaltres mateixos a nivell local. Els pares també l'utilitzen en una petita mesura, sobretot amb les escoles dels més petits. A Suècia, els pares i els alumnes són lliures d'escollir l'escola a la que vulguin anar, l'escollen ells, i també tenim escoles que en els darrers 20 anys han introduït el que anomenem, no tenim només les common schools, les escoles de propietat dels comuns, sinó que també tenim les anomenades escoles autònomes o independents. I ara n'hi ha moltes. De fet, el 10% de la població que va a l'escola primària va a una d'aquestes escoles autònomes independents, que busca una solució d'escolarització una mica diferent que les escoles normals generalistes. I és una part també interessant del nostre sistema escolar. Va ser introduït, de fet, per un govern que no era socialdemòcrata, però els socialdemòcrates van heretar aquesta idea i l'han mantingut durant 20 anys, de fet, en diversos canvis polítics. La Inspecció Nacional Escolar utilitza els resultats com a base per a les seves inspeccions trianuals, i quan penso en com fem la feina a les nostres escoles, podem dir que els professors de les nostres escoles són, per dir-ho així, unes persones molt importants. Treballen d'una manera que formem els nostres professors, i quan miro, per exemple, la Grundschule, l'escola primària, la que va dels 7 anys fins als 16 anys, en aquesta escola ens hem dit que és bo tenir professors que puguin seguir els mateixos alumnes durant molt de temps. Quan vam començar amb l'escola primària, normalment s'esperava que els professors estiguessin amb els alumnes 3 anys, però vam canviar l'educació dels professors i ara els professors estan entre 3 i fins a 6 anys amb els mateixos alumnes. És a dir, que si ets un alumne tens els mateixos professors durant molt de temps. Això pot ser una càrrega, esclar. Si el professor i la família s'odien mútuament, esclar, però s'ha d'evolucionar, la vida és així, vius amb gent, convius amb gent al teu voltant que estan bojos. I per això ens hem dit que no és bona idea
que cada any hi hagi un professor nou, sinó que ho hem de fer així, perquè així podem aprendre a sobreviure en la convivència i a resoldre conflictes. És a dir, que ens agrada molt resoldre conflictes de forma pacífica, també entre els pares i els professors, i entre els alumnes i els professors, i també entre els propis alumnes, perquè han estat junts durant 9 anys, i això pot ser tan llarg com un matrimoni. Alguns matrimonis, si més no. Esperem dels nostres professors que basin el seu lideratge en el diagnòstic i en plans individuals de desenvolupament per cada alumne. Esperem també d'ells i els formem perquè utilitzin les reaccions dels alumnes i dels pares, perquè ho han de fer això. Formem els professors a la universitat entre 3 anys, que seria per als professors de preescolar, fins a 4 i mig, que serien els d'educació secundària, superior, però no veiem els professors com productes acabats quan surten de la universitat, sinó que els veiem com a professors que es seguiran desenvolupant durant 40 anys. Així doncs, els professors suecs dediquen 13 dies a l'any a formació, i ho hem fet així durant els darrers 20 anys. Quan vam canviar el sistema dels 50, vam donar als professors 5 dies l'any per formació interna, i vam veure que amb el canvi del sistema educatiu, millorant les escoles locals, donant-los més autonomia, vam veure que no hi havia prou amb allò. I ens vam dir que havíem de formar més sovint els professors, i normalment els professors es formen conjuntament a nivell escolar, és a dir, que van junts durant 13 dies. Algun dia poden tenir alguna formació individual, que se'n diu, però normalment és un grup compacte que es forma conjuntament per solucionar problemes, per aprendre a resoldre problemes i per enfrontar-s'hi d'una manera diferent. També veiem els nostres líders escolars, els directius escolars, com els elements més importants per tenir una escola responsable i autònoma. Així doncs, si volem seguir fent el que hem fet i volem intentar canviar, com hem canviat el sistema escolar per passos en els darrers 50 anys, passant d'un sistema molt centralitzat, on fèiem els canvis des d'unes escoles d'elit diversificades, i hem canviat a una escola comprensiva que ho inclou tot, ara volem que tothom faci el mateix a l'hora, però al llarg dels anys hem vist que la motivació dels professors i dels directius de les escoles ha anat baixant, i que doncs cal ser propietari de la feina que es fa a la teva pròpia escola i ser responsable dels recursos que hi tens si vols aconseguir fer una feina de gran qualitat a la teva escola. I per això intentem treballar amb els directius escolars que són bons en tenir unes visions clares de futur juntament amb els professors. I també ens agrada crear la més, o que els agrada crear la democràcia interna més gran que es pugui. Hi ha moltes decisions que s'han de prendre a les escoles, que a les escoles sueques es prenen amb tot el cos complet de professionals, o de vegades hi ha també un comitè directiu en què també participen els alumnes i els pares. Però requerim un alt grau de professionalitat als nostres líders escolars, i per això hem desenvolupat l'educació, la formació per als directius escolars, i vam començar a fer-ho de forma molt sistemàtica des del 1975, en endavant. Jo aleshores dirigia el nostre programa nacional educatiu per a directius escolars, i vam començar abans que la gent fos seleccionada per una feina. A Suècia pots demanar una feina com a directiu escolar, i ara, avui dia, la gent no dubta a fer-ho. Quan vam investigar la situació, el 2007, vam veure que la mitjana teníem unes 15 persones que sol·licitaven cada plaça de directiu escolar, és a dir, que hi ha força competència per aconseguir aquestes places.
es té un salari més alt com a directiu escolar, com a líder escolar, però vam crear als anys 70 un sistema pel qual la gent podia entrar conjuntament en el que en diem cercles d'estudi per fer unes 10 reunions al llarg de l'any per tal de provar una mica aquest paper de directiu escolar abans d'estar segur de si es volia adoptar aquest paper gestor directiu. Quan et converteixes i et seleccionen en directiu escolar, demanes la, fas una sol·licitud i llavors el comú local decideix qui escollirà, és a dir, és una decisió comunal d'aquesta comunitat, i aleshores comences a treballar com a directiu escolar, com a líder escolar, i normalment s'ha escollit sempre gent de la mateixa escola, però ara s'ha canviat molt. Al principi era així, però ara normalment la gent no és seleccionada d'entre els treballadors actuals de l'escola, perquè sabem que si esculls algú de la mateixa escola quan s'allibera la plaça, quan hi ha o sorgeix la plaça, es creen conflictes i problemes, perquè pot haver un bon professor amb qui pots veure una copa de vi, però sempre és molt difícil canviar els rols, els papers, i que un d'ells es faci director de l'escola. Així doncs intentem buscar gent d'altres escoles, de fora de cada escola, i el 80% aproximadament avui ve d'escoles diferents de les que treballaran. Aleshores, aquests directius escolars tenen un període introductori, inicial, després fan una formació més intensa, que ara mateix dura 3 anys, i en què es treballa a jornada parcial durant els primers anys de la nova feina i es fa una formació. La tasca dels directius escolars, com nosaltres l'entenem avui, és treballar amb les assignatures, etc., per tal de formular i conformar la ideologia de l'escola, estructurar el temps, les tasques i les persones, perquè nosaltres no tenim horaris centrals, per dir-ho així. Tenim el programa d'estudis nacional i, per exemple, per a l'escola primària diem heu de distribuir les 6.600 hores que tenen els alumnes durant els 9 anys, però us pertoca a vosaltres com a escola distribuir quan estudiaran cada assignatura, durant quant de temps, però si feu servir programes setmanals com es feia abans, o si ho distribuïu en períodes diferents, això us pertoca a vosaltres decidir-ho, i aquestes decisions les prenen els directors i els professors de les escoles. El director de l'escola, el rector, com se'n diu a Suècia, de fet el 65% dels directors d'escola a Suècia són dones, ha canviat aquesta tendència en els darrers anys, i tenen també una feina d'avaluació, han de mostrar també reaccions sobre el que fa la gent, entre d'altres coses, en els salaris individuals, per exemple, i també han de trobar solucions als problemes administratius i econòmics i han d'identificar patrons i relacions a l'escola. Treballar amb els conflictes és una de les coses en què es forma els directors d'escola. No només conflictes entre professors, sinó també entre professors i pares i, òbviament, entre alumnes. Intentem influir sobre els cervells dels nous líders escolars perquè prenguin decisions de on han de buscar coses noves i on han de mantenir les coses que es fan a les seves escoles, però tot i així tenen un alt grau de llibertat per treballar en la cerca de solucions com creguin que sigui més important. I, com dic, portem treballant amb aquesta mena de programa des del 1975, i aquí he fet una petita taula de quant de temps hi hem dedicat. Veiem que durant els primers 3 anys, per exemple, hi ha unes 6 setmanes a més de deures, que en diem, i de seminaris. És a dir, que bàsicament el que fem en el camp de l'educació a Suècia és, bàsicament, és òbviament que creiem en l'educació.
i també en els professors i en els directors d'escola. I creiem que aquesta ha estat una de les claus per tant de ser capaços de donar la responsabilitat i l'autonomia a les escoles a través de la formació i la preparació de professors i directors d'escola per assumir aquesta responsabilitat. Si no haguéssim format els professors i els directors d'escola per ser bons amb l'avaluació, per exemple, hauríem tingut problemes. Les avaluacions s'utilitzen quan distribueixes els diners del comú i els professors i els líders escolars, els directors escolars, han educat també els nostres polítics sobre com fer servir les avaluacions. Els polítics tenen poder per construir, com hem construït nosaltres, el sistema polític, però també s'ha d'informar els polítics per tal de buscar solucions sostenibles als problemes. Per tant, no canviem un cop i un altre el sistema educatiu. L'últim programa educatiu nacional va ser presentat el 1994, l'hem tingut 15 anys, i normalment triguem 20 anys en canviar el programa nacional d'estudis. És a dir, que hem de mantenir-nos fidels amb aquests programes, independentment de les agendes polítiques, i els professors i els directors d'escola necessiten per trobar solucions. També m'havia dit a mi mateix que al final hauria de dir alguna cosa sobre el futur. I nosaltres creiem que els professors i els directors d'escola, i això es refereix al meu país, però em fa l'efecte que podria aplicar-se també a Catalunya. Que més gent que treballa a les escoles han de crear, produir coneixements sobre la seva pràctica, perquè si volem ser capaços de fer servir les avaluacions, per exemple, no serà mesurant els resultats del que han fet els professors si no entenem com s'han creat aquests resultats. Amb altres professions on has d'entendre la relació entre la causa i l'efecte, per exemple, nosaltres, en aquest cas, hem intentat ajudar els directors d'escola i professors a formar, a educar els seus cervells pensant en termes de causa i efecte. L'efecte és el resultat d'aprenentatge, les notes dels alumnes, els resultats de les proves de comparació internacional, però la causa és, esclar, les activitats que fan els alumnes sota el lideratge dels professors. I per tant hem d'observar, hem d'analitzar el que fem quan tenim aquestes variacions, i el que creiem que és més important és que els professors i els directors d'escola es comprometin en aquesta feina i que no deixin que investigadors com jo s'ocupin d'aquest problema de tant en tant o contínuament, perquè aleshores seria una part especialitzada dels sistemes acadèmics. També creiem que els professors i els directors d'escola han de ser més sistemàtics en l'ús del temps en les seves professions per tal de crear coneixement a les escoles sobre els processos d'aprenentatge i els resultats. Això és una impressió, una sensació, però també una convicció meva que hem de dedicar més temps a aquest punt, perquè sé que els professors, que són els principals actors d'entre els que cobren a les escoles, no són els principals actors de les escoles, ho són els alumnes. En el futur, els professors probablement seguiran aprenent. Seguiran donant classes a Suècia o a Espanya. Però crec que els professors s'han de concentrar molt en els propers 100 anys per entendre com poden canviar de la mateixa manera la seva feina com ho va fer la professió mèdica fa dos segles, per exemple, quan van començar a veure com es podia aconseguir un diagnòstic sobre una malaltia. Però en el cas dels professors hem de fer una diagnosi d'una situació no malalta, és a dir, de com aprenem. Perquè si els professors volen ser capaços d'ajudar i donar suport als alumnes, aleshores han d'entendre, han de conèixer com s'esdevé l'aprenentatge. Avui dia els professors reben l'ajuda
d'investigadors, però no n'hi ha prou, s'ha d'entendre també des d'un altre punt de vista. Suposo que els professors en el futur, i parlo del meu país sobretot, on tenim aquesta batalla entre la idea d'una escola com un lloc on s'ensenya o l'escola com un lloc on s'aprèn, que els professors han de liderar cada cop més l'aprenentatge, que no és el mateix que l'ensenyament, que la docència. Es tracta de seguir els aprenents i de qüestionar-los i d'empènyer-los i de posar-los la vida difícil de vegades. I sabem que en la professió docent, els professors en el futur cooperaran amb els adults, no només amb els col·legues, sinó també amb els pares. I em dic a mi mateix que hem d'ajudar els professors en el futur a entendre l'organització local molt millor, sobretot si confiem en els professors i els directors de les escoles per ser responsables de les seves escoles. Aleshores han d'entendre el que és una escola. I nosaltres, a Suècia, com nosaltres aquí a Catalunya, estem lluitant amb el problema dels professors als quals es perd el respecte o que ja no són vistos, o ja no és vista la professió docent com l'estatus més alt al món. No ens podem permetre pagar tots els diners que ens agradaria donar als professors, ho sabem, de manera que hem de treballar en altres direccions, i una d'elles és fer que els professors apareguin més sovint a l'espai públic, que se senti la seva veu en reunions com aquesta, a la premsa, a la televisió. Els professors han de ser-hi, han d'explicar coses sobre quines coses tan fantàstiques fan, en lloc de rebre només les crítiques de les coses que no es fan bé. Aquesta és una de les coses en les que treballem. I per concloure la meva conferència sobre l'educació a Suècia, també us puc dir que en els darrers 30-40 anys hem treballat molt perquè els professors i els directors d'escola entenguessin les seves escoles com a organitzacions locals, on tots aquests factors d'una escola s'han de conèixer bé, han de ser visibles, s'han d'observar, s'han d'entendre per la gent que hi treballa, per la gent que treballa a les escoles si volen assumir-ne la responsabilitat. Han de veure, doncs, que han de tenir objectius compartits, i això costa temps per als directors d'escola, per als professors, per als pares, per als alumnes, descobrir aquests objectius, i s'han d'establir sistemes de comunicació intel·ligents, útils, que creïn una llei en el sistema educatiu, i també s'han de mirar les agrupacions dins de les escoles. En moltes escoles hem vist que seguim la tradició i que, per exemple, no barregem els tipus d'estudiants per algun motiu, però sabem que els alumnes, per exemple, aprenen millor quan superen la barrera de l'edat, és a dir, que es poden barrejar estudiants, alumnes de diferents edats, i això funciona millor. Els nens més joves volen aprendre dels més grans, però no tots els joves valoren tampoc els professors com a models a l'escola, i han de buscar altres models, i per això tenim debats sobre com agrupem els alumnes en les escoles. El sistema de presa de decisions és també molt important, sobretot quan es forma gent per ser participants d'una democràcia, i els adults, doncs, a les escoles han d'invitar, han de convidar a altres adults a participar i a expressar la seva voluntat, etc. Sabem que els calendaris són molt importants a les escoles, que les normes són molt importants, que han de ser conegudes i vistes pels directors de les escoles i els professors, i el mateix amb les regularitats d'avaluacions i els sistemes de recompensa. Així doncs, provem d'influir sobre els cervells dels professors durant la formació i durant la formació interna després amb tot això. Així doncs, per acabar, sabem també que si les escoles
han d'assumir responsabilitat i autonomia, no n'hi ha prou amb crear una organització local intel·ligent, perquè això dona possibilitats d'on es vol arribar amb l'aprenentatge, però la gent adulta, els professors i els directors d'escola també han d'organitzar el seu temps, la seva manera de resoldre problemes per tal que funcionin com una organització d'aprenentatge. És a dir, que dediquin el seu temps a l'escola a crear aprenentatge. I, per exemple, si es volen fer accions, si vols accions a la teva escola que t'ajudin a veure quines són les millors maneres, per exemple, per aprendre anglès, com a exemple. Jo he vist escoles al meu comú que parlaven d'això fa uns anys, quan hi havia gent a les escoles que deia: per què no provem una altra manera d'aprendre anglès, per exemple, amb 3 classes a la setmana? I explicaven, doncs, que la seva escola era un territori anglès durant 2 setmanes i que durant aquestes 2 setmanes tothom a l'escola parlava anglès, per exemple. Era un període, va ser un període força boig. I a les escoles sueques no només hi ha els professors que hi treballen, hi ha també els conserges, hi ha també la gent de restauració, perquè hi ha un àpat calent cada dia per als alumnes. Hi ha gent també que no té bona formació en anglès, per exemple, la gent que es dedica a la part de pràctiques, d'artesania, per exemple. Recordo, per exemple, una que va dir "take up the hubble", que volia dir "agafeu la serra", als alumnes els va dir "agafeu la hubble" i no va saber dir-los la paraula serra, diguéssim, en anglès. I els va dir: bé, a mi tant me fa, perquè jo això li dic hubble, i si no, parleu amb la vostra professora d'anglès. I van dir-li hubble tota l'estona. Als nens els va encantar aquest període, perquè tots els professors, la gent de restaurant, directors, conserges, tothom parlava un mal anglès. I aleshores la seva autoestima en l'anglès va pujar després d'aquestes 2 setmanes. I l'escola va aprendre que aquest era un mètode alternatiu de com ajudar la gent a formar, a educar una cosa peculiar com una llengua estrangera, en lloc de tenir la típica fórmula de 3 classes a la setmana. Així és com ho fem, intentem estimular les nostres escoles a pensar com a escoles i a pensar conjuntament amb altres escoles i a seguir formes sistemàtiques d'aquestes coses que he presentat en aquesta conferència. I per últim, però no menys important, provem d'ajudar a les escoles a tenir una memòria i a utilitzar-la en situacions del futur. I és una de les coses més difícils d'ajudar a una escola a fer. Com podem organitzar una memòria en una escola quan pensem que la memòria són precisament els directors de l'escola i els professors? Com podem fer-ho? I intentem, per exemple, formar-nos a fer servir, entre altres coses, els ordinadors. Molt bé, doncs ja teniu una perspectiva de les peculiaritats del sistema educatiu suec i em sembla que no m'he deixat res, així que potser hi ha alguna pregunta. Moltíssimes gràcies per la pedagogia de la seva exposició, el professor Mats Ekholm, també per el detall que ens ha permès fer aquesta immersió en el sistema educatiu suec i en l'escola, passant també per una visió global, des de les finalitats del que és l'escola, la manera d'organitzar-se, de governar, la manera d'avaluar, apuntant nous indicadors, noves maneres de fer, apuntant també tot el tema de la direcció de centres. És a dir, que ens ha fet tot un mapa i ens ha plantejat, doncs, la possibilitat de conèixer. Jo en algun moment sentia, doncs, que estan aquí, com estem a la sala del Magma, doncs hem viatjat una mica, no? Hem pogut fer una petita immersió i com quan un està sempre a l'estranger, doncs això de ben segur que ha provocat sorpreses. És obrir una finestra a altres maneres de fer, altres maneres d'organitzar-se, d'avaluar, i de ben segur que això també, doncs, ens interroga a la nostra pròpia manera de fer, d'organitzar, d'avaluar el centre educatiu, i de ben segur que teniu preguntes a fer. És el moment, doncs, d'obrir aquest debat i de que pugueu fer les vostres
preguntes o aportacions. Farem un primer torn, si us sembla bé. Si s'aixequen... Hi ha una mà per allà. Dues. Una altra. I alguna altra. I una tercera. Fem aquestes tres preguntes. Gràcies. De les moltes coses interessants que ha dit, personalment m'interessa molt la qüestió de aprendre, com treballar les emocions a l'escola. És una de les coses que en general molt sabem que fer-se adult limita, en tot cas limita en molts espais i moltes vegades no perquè haguem trobat altres sortides a tot el tema emocional. Sembla que com més adult has de ser més autocensurat en aquestes qüestions. No en l'expressió, sinó pròpiament fins i tot en les emocions. No? M'interessaria, doncs, si ens poguessis donar una mica de detall sobre aquesta qüestió i potser també relacionant-ho amb la qüestió de la resolució de conflictes. Gràcies. On està Jordi? Sí, allà. Moltes gràcies. Crec que hem vist que Suècia està bastant més lluny que 3.000 quilòmetres, que probablement és la distància geogràfica que tenim, no? Dues preguntes de detall, i no sé si és entrar molt en la dissecció del sistema suec, no? Una és amb l'elecció dels directors de centre, dels, el que vostè anomenava els líders de les escoles. Quan deixen de ser-ho, tornen a la docència? O realment qui fa l'opció de formar-se com a directiu d'un centre escolar ja entra, diguéssim, per sempre més en aquesta aventura de la gestió? La segona qüestió és molt concreta. Quantes són les hores que a la setmana els professors estan dedicats a l'escola i si ho té present particularment en el treball a l'aula, directament amb els alumnes? I si hi ha algun element de diferència entre el que aquí anomenaríem la primària i la secundària, és a dir, en els diversos grups. Gràcies. I una altra pregunta per aquí. Sí, hola, bona nit. Jo volia saber quants alumnes hi ha per aula, aproximadament, si hi ha un nombre fixe o bé és una qüestió variable en funció de diversos factors, perquè justament un dels problemes que penso que són prou importants a les aules, tant a primària i especialment a secundària, jo soc professora de secundària, és el nombre molt elevat d'alumnat i això dificulta moltíssim les activitats molt més diverses i variades que precisament són les que enriqueixen la varietat. Aquesta, per una banda, és aquesta, una de les preguntes. L'altra, hi ha hagut un moment que quan vostè plantejava els canvis, un canvi important que va haver a l'educació a Suècia, era una franja d'uns anys que van ser dolents i després va haver el canvi en el que es va produir bé, un sistema molt més innovador i millor. Quines eren les causes, si és que les van saber, per què aquesta educació era deficient, en principi, i quins criteris es van seguir per fer el canvi a una educació millor? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Professor, si... Yeah. Si pot respondre, i li haig de pregar una certa brevetat amb les respostes perquè complim més o menys amb l'horari previst. Gràcies. Sí, ho intentaré. La pregunta amb la que és més difícil ser breu és la primera. Com treballem amb les emocions? Perquè és una pregunta molt llarga, molt gran. Però puc dir breument que treballem sobretot donant responsabilitats als alumnes, confiant en ells i també donant-li molt feedback, molta reacció,
també plantejant situacions en què puguin fer servir les seves emocions i que també rebin reaccions sobre el que fan. També intentem formar-los en la resolució de conflictes. Per exemple, hem institucionalitzat a Suècia que cada setmana a l'escola primària, al Grundskola, tenim el que en diem el consell de classe, on es plantegen sensacions, sentiments, i participen els professors també, però sobretot els alumnes són, sobretot quan creixen més també, però també els més petits, reaccionen els uns als altres, es donen rèpliques els uns als altres, hi ha molt de feedback, doncs. I podria parlar tota la nit sobre aquest tema, de fet, però simplement deixaré dient que hi ha molt a dir. Sobre els directors d'escola, què fan quan deixen la seva plaça? Bé, de fet, normalment ja ets força madur quan ets director d'escola. L'edat mitjana és al voltant de 45 anys quan arribes a director d'escola. Llavors t'hi quedes 20 anys en la feina. La majoria de gent es queda aquests 20 anys perquè després l'edat de jubilació és 65-67. El 2007 vam fer una recerca, com he dit, sobre per què la gent ho deixa i es jubila, i molts pocs ho deixen perquè se sentin malament amb la feina. És a dir, que la majoria realment es queden, aguanten amb el dirigint les escoles. També cal dir, val a dir, que la direcció d'escola a Suècia es veu com una professió específica i no són docents, no ensenyen. De fet, es pot ser director d'escola sense ser professor a Suècia. N'hi ha prou amb tenir coneixements pedagògics. I com que tenim molta altra gent treballant a les escoles, normalment t'interessen les escoles si vols ser director d'escola, però també tenim directors d'escola que són psicòlegs, infermeres, treballadors socials, gent que treballa en formació professional. És a dir, que no només hi van els professors, també altres perfils arriben a ser directors d'escola. Quantes hores dediquen a l'escola els professors? Normalment hi són almenys 35 hores a la setmana, són hores de 60 minuts, però en algunes escoles han dit que hi han de ser 40 hores. És a dir, són una mica solucions individuals, no tenim un sistema nacional en realitat. Es poden arribar a acords a nivell d'escola, de centre educatiu o de comú, però el normal és que els professors estiguin a la classe com a educadors, diguéssim, o com a ajudador, com a assistent d'aprenents, depèn del desenvolupament on estiguis, del que parlava abans. Normalment, d'aquestes hores lectives, podríem dir-ne, si ets un professor de preescolar amb els nens, estàs a classe unes 25 hores a la setmana, directament amb els nens. Normalment s'arriba a acords localment sobre això, és a dir, que tampoc no es puc dir exactament que tenim aquest sistema, sinó que és individual, canvia. Quants alumnes hi ha a les classes? Bé, de fet, no participem en les estadístiques de la Unió Europea sobre com han de ser de grans les classes, perquè vam destruir aquest sistema fa 20 anys, quan vam dir que no tenim classes, sinó que tenim grups educatius, que és un concepte diferent. I no és ben bé una classe, però si tradueixo, si ho intento traduir perquè tingueu una sensació, una impressió estadística, podria dir que a Suècia tenim un professor per cada 7 alumnes. Aquesta seria la relació, la proporció 1-7. Però a la classe o a la situació en què estàs en una situació d'aprenentatge, diguéssim, de mitjana, quan hem fet alguna recerca fa uns anys, quan jo era director general de l'Agència Nacional d'Educació, vam veure que la gent normalment estaven amb... Quan la gent tenia entre 7 i 11 anys hi havia unes 20 persones a la classe, i quan era una mica més gran, de mitjana eren 25-26 persones a la sala, a la classe. És a dir, que quan tenen 14, 15, 16 anys hi ha més gent a la classe. Però això tampoc és representatiu, perquè és una mitjana.
I si mires les opcions que tens com a alumne, també pots anar a grups més grans o més petits. És una cosa, és un sistema fluctuant. I com que és un sistema molt descentralitzat, si vull ser precís, correcte, si fos el vostre espia a Suècia, diria no puc respondre a la vostra pregunta, perquè canvia molt, varia molt. Però bé, no he fet això, sinó que us dic el que hem trobat a les nostres recerques. Per què vam canviar el sistema? Doncs bé, els motius van ser que vam tenir un debat durant la Segona Guerra Mundial i els anys següents en què els socialdemòcrates i el partit més conservador, que en l'escala de valors europea seria una mena de partit liberal, es van ajuntar, van reunir i van veure, van dir que el sistema que hi havia aleshores era un sistema, i provo de buscar la paraula anglesa per això, que era un sistema malbaratat, una pèrdua. Malbaratar què? Què es malbaratava? Doncs bé, vam fer alguns estudis interessants al principis dels 50 i vam veure que teníem una reserva de gent amb talent al país que mai no rebien educació. És a dir, que estàvem fent una mesura d'intel·ligència dels joves i després vam mirar quanta gent de diferents classes socials arribaven a llicenciar-se en aquella època, i vam veure que els que estaven a les classes socials més altes tenien una intel·ligència que, si es traduís en aquest perfil d'intel·ligència, es podria dir que es perdia un 20% de la gent amb talent que mai no arribava a tenir una educació adequada. I això esdevenia un argument econòmic, perquè els socialdemòcrates, els liberals, els conservadors estiguessin d'acord i pensessin: no podem malbaratar tota aquesta gent, som un país petit i hem d'aprofitar tota la nostra gent amb talent. Aquest va ser un dels motius, una de les causes per les quals vam arribar a la conclusió que era un sistema dolent, deficient. L'altre era que érem molt crítics amb la manera que actuaven les escoles amb els alumnes que s'escolaritzaven i que no aconseguien notes suficientment altes, prou altes, i que havien de repetir curs, per exemple. I vam començar a estudiar això i vam veure que un terç d'alumnes de cada grup d'edat repetien un curs, i si calculàvem el que costava això, veiem que era una suma de diners ridículament elevada, no només per al sistema, sinó també per les persones. Llavors vam dir: saltem-nos això, creem una escola en què individualitzem el pas per l'escola per tal que no calgui repetir cap classe. Aleshores, era el 30-35% dels grups d'edat que repetien. Ara tenim un 1-1,5% de cada grup d'edat que repeteix una classe, i normalment és per malaltia, perquè tenen una leucèmia o alguna cosa així. És a dir, que aquestes van ser les dues causes principals, perquè teníem un sistema deficient econòmicament també, i vam pensar: millorem-lo. I aleshores vam crear ABBA i altres èxits internacionals suecs, i Volvo també, tot i que ara potser el perdrem amb els xinesos, però bé. Moltes gràcies. De fet, hem esgotat el temps, però jo havia dit que fèiem un primer torn. Em sabria greu que quedés alguna pregunta. Si és breu, potser encara la podem fer. Hi ha una pregunta. Ui, quantes preguntes, què farem? Brevetat, sisplau, amb les preguntes. Val? Molt bé, doncs aquí. Muy breve. Disculpeu, el meu català no és molt bo, l'anglès tampoc. No me queda claro si el director en Suecia hace clase, está directamente en el aula con los alumnos, y de ser así, si el director hace clases, ¿cuántas horas dedica a la semana
frente a los alumnos. Gracias. I can give you a very quick answer. La resposta és molt ràpida. Una resposta ràpida i breu. El director d'escola no està obligat a fer docència. No hi ha cap obligació en aquest sentit. Alguns directors d'escola volen fer docència i prenen la decisió de fer algunes hores, però no hi ha cap mena d'obligació en aquest sentit. Hi havia una altra pregunta per aquí. Gràcies. Molt ràpidament, jo volia demanar al professor Ekholm si ens podia donar més detalls de les avaluacions externes, especialment les avaluacions nacionals, quines conseqüències tenen, si n'hi ha, a les escoles que tenen resultats més baixos i quines decisions prenen les comunes o les autoritats locals per la millora d'aquestes escoles, especialment en relació amb la pràctica a l'aula dels mestres. Fem la darrera pregunta, si sembla bé, professor. Sí, ha parlat del salari individualitzat del professorat. Jo li volia preguntar quins són els factors que influeixen per tenir aquest salari individual i qui és el que pren la decisió d'aquest salari. Paral·lelament, quin és el mecanisme d'accés del professorat a cada lloc de treball? Gràcies. Gràcies. Professor. Yeah. Okay. I'll try to answer. About the external evaluation. Sobre l'avaluació externa, de fet, si una escola demostra tenir resultats dolents, aleshores la inspecció escolar és la part externa que ho comenta amb l'escola. La responsabilitat de millorar l'escola pertoca al comú, a l'autoritat local, i és doncs el comú qui és responsable en última instància, qui ha de buscar la causa de per què aquesta escola té aquest resultat tan dolent, si té a veure amb un lideratge deficient o amb què, és el comú qui ha d'actuar. Així doncs es comparteix la responsabilitat, l'Estat reacciona però el comú ha de resoldre el problema. Pel que fa a les conseqüències, normalment hi ha unes discussions dures i pot haver moltes raons perquè una cosa estigui malament, s'han de buscar solucions individualitzades i es fa. I normalment calen ajuntar moltes forces per resoldre problemes, sindicats, el comú, les escoles, hi ha moltes discussions i debats abans de resoldre les coses més dures. De vegades hi ha gent acomiadada fins i tot, però és una cosa força rara, força escassa. No ho fem com els britànics, que acomiaden els directors d'escoles i tanquen les escoles i diuen aquests són casos perduts, els reformarem. No creiem en aquesta manera de fer britànica, els suecs són d'una altra manera. Pel que fa al salari individualitzat, quins són els factors per decidir el salari? Bé, en cada comú hi ha molts debats sobre quins són els factors importants que es tindran en compte i són molt transparents perquè és una decisió molt important tant per als mestres i professors com per a les seves famílies i per tothom. Així que habitualment és una negociació entre els sindicats de professors i el comú. Al nivell d'aquest comú es creen, doncs, s'elabora una sèrie de criteris i depèn, però normalment han de tenir bons resultats entre els alumnes, els professors, per tenir un salari més alt, però també es poden trobar exemples en què prendre un paper de lideratge entre els professors, per exemple, sigui valorat, és a dir, actuar com a director d'equip o cap d'equip. Normalment hi ha equips de treball a les escoles sueques, és a dir, el que estaria aquí, o també si contribueixes a la base de coneixement dels professors, això també es valora positivament, però en qualsevol cas cal anar al comú per veure-ho.
Però aquestes tres coses són tres que apareixen sovint. Sobre qui pren les decisions sobre el salari, bé, això, si ho mirem des del punt de vista jurídic, la decisió la pren el director d'escola. Però no es pot fer bé sense una negociació prèvia amb el sindicat de professors i, òbviament, s'ha de dir a la persona a qui afecta la decisió, i normalment en les escoles també es donen motivacions de per què pres aquesta decisió, per què et correspon això. I també es busquen mecanismes, els mecanismes que em deien de com es accedeixen a la feina als professors. Bé, és semblant als directors d'escola. Sol·licita la feina i et nomenen. A Suècia hi ha una gran competència, una bona competència entre els professors, el sector de les humanitats, de les llengües, on és fàcil, per exemple, aconseguir és molt més fàcil aconseguir el lloc de professor, la plaça, si treballes en ciències naturals, per exemple, perquè els nostres professors de ciències de vegades desapareixen de les escoles. Ens costa captar gent en aquests àmbits, ho provem un cop i un altre, i normalment la gent més interessada en ciències naturals que van a les universitats després desapareixen en altres branques i no arriben a les escoles. Però bàsicament el que es fa és sol·licitar-ho amb una mena d'oposició, hi ha una competició, si tens sort guanyes, o si ets intel·ligent te'n vas a Lapònia, a una posició a Lapònia que fa molt de fred i aleshores aconsegueixes la plaça de seguida i estaran encantats que hagis volgut anar-hi. I et congelaràs, això sí. I no veuràs l'any durant un, no veuràs el sol durant un parell de mesos, a l'hivern tampoc. Més al professor Mats Eichholm, que ens ha acompanyat en aquest debat d'educació d'aquest vespre. Agrair també al MACBA, que ens acull un cop més en aquesta sala, i també agrair-vos a totes vosaltres i a tots vosaltres doncs, l'haver estat aquí, la vostra assistència, i dir-vos que ja sabeu que podeu entrar a la web de debats d'educació i sentir la conferència i veure el vídeo de la conferència i també poder recollir doncs, bibliografia i informació d'interès del ponent, sempre que vulgueu. També, per a aquells que estigueu interessats, doncs, tenim les dues properes dates dels propers debats d'educació. Tenim el 19 de gener el François Dubé i després el 9 de febrer Jaap Dronkers. Són les dues dates dels propers debats d'educació del proper any ja. 19 de gener i 9 de febrer. Res més. Bona nit a totes i a tots i moltes gràcies.